15 d'abril del 2020. Veig que ho diria, avui és el Dia Mundial de l'Art i el Dia Internacional de la Bicicleta. És el que fa 23 que ja caminem cap al futur i portem en confinament uns 33 dies d'alt o baix. Esta pandèmia ens fa ser agraïts amb totes les persones pròximes al sector sanitari, però també amb els de l'alimentació, amb el transport públic, amb serveis essencials de missatgeria, de correus, de farmàcies, d'informadors, de benestar social, fins i tot. El nostre anhel fonamental és poder desempellogar-nos del coronavirus com més aviat millor, per tal de conquerir espais de relació, indrets d'intercanvi, llogarets de restauració i sectors de pensaments, encara que siguen discrepants.